La llegenda de l'arc de Sant Martí. Fa molt de temps, els colors es van barallar entre ells. Cadascun deia que el seu color era el més important. El vermell deia que era el color del foc i de la sang. El taronja deia que era el color de les taronges, les carbasses i les pastanagues. El groc deia que era el color del sol i de les estrelles. El verd deia que era el color de l'esperança i de la natura. El blau deia que era el color del cel i del mar. El púrpura deia que era el color de la tranquil·litat i del misteri, i el lila deia que era el color de la reflexió i del silenci. Tots presumien i la seva baralla va arribar a orelles de la pluja, que els va agafar tots de la mà i els va estendre en forma d'arc pel cel. D'ençà d'aquell dia, quan veiem un arc de Sant Martí, també anomenat arc iris, recordem que no hi ha ningú millor que ningú, ja que totes les persones som igual d'importants. I conte contat, ja s'ha acabat.